Expliquem breument en què consisteix la campanya. Ell és el Toni Teixidor, que és el coportaveu i promotor de la ILP per l'evolució dels correbous de Catalunya, i jo soc l'Anna Carbonell, que també soc promotora i soc la cap de campanya. Llavors, el Toni es farà 5 cèntims de com vam néixer i quina ha sigut una mica l'evolució de la coordinadora, i després jo, en segon lloc, us explicaré una mica com a redactora de la ILP en què ens hem basat i en quina situació estem actualment i què és el que realment provocarem amb aquesta ILP. Doncs és això, som animalistes, no? Llavors això és una estratègia. És una estratègia que pot ser més o menys compartida per altres grups animalistes o pel moviment en si, però nosaltres veiem que d'alguna manera en un país, com el nostre per exemple, doncs és això. Si tu vols anar progressant en aquesta lluita, potser has d'anar acabant amb aquelles explotacions, amb aquelles opressions sobre els animals que estan més a la vista de la gent. En aquest cas, al nostre país, tenim una llei, que és la del 2008, de protecció dels animals, que és prou potent, en relació quasi exclusiva a gossos, gats i fures, el que entendríem com animals domèstics. Però, és això, potser un dels països més avançats d'Europa, en el sentit d'aquesta consciència animalista, sí, ha fet que, per exemple, el Parlament, el nostre Parlament, abolís les curses de toros, la tauromàquia major, després s'anés cap als circs, i també s'aconseguís, però potser queda un front molt a la vista de la gent, i que no hi ha cap tema econòmic pel mig, que serien el que són les festes populars amb animals. I en aquest cas és no només els bous, penseu que hi ha festes majors que, per exemple, a Valls, doncs això, fiquen al bec d'una àliga de cartropedra i posen un colom de veritat. Llavors, d'alguna manera, dèiem que és estratègia perquè si volem abolir explotacions majors, quantitativament parlant, si volem abolir una granja, si volem abolir un laboratori, etc., totes aquestes pràctiques que envolten el maltractament animal, potser hem de començar per les més visibles. Si hem d'anar acompanyant a la societat en el seu grau de consciència, potser ara mateix seria l'hora d'acabar amb aquest tipus d'espectacles. Llavors, com som activistes de base, vam dir, aquí al territori, potser el front obert més gran que tenim és el tema dels correbous. No només és una qüestió dels Terres de l'Ebre, perquè en l'ideari social la gent es pensa, o fins fa molt poc temps es pensava que només era una qüestió dels Terres de l'Ebre, és una qüestió de país. És una qüestió de país tant com internacional, perquè la tauromàquia menor se'n practica a tot el món. No és un tema espanyol, francès, català, portuguès. A Nord-amèrica, per exemple, la tauromàquia menor són els rodeos. Això és tauromàquia, d'acord? El que passa que, a l'estat espanyol o l'estat francès o a Portugal es veu més com la tauromàquia, de seguida s'està pensant en aquell torero, amb l'espasa, etc. Llavors, d'alguna manera, sapigueu que l'activisme de base d'aquest territori va dirigir els seus esforços, juntament o en paral·lel amb altres lluites, però vam decidir d'abordar el tema dels correbous. Per què? Doncs perquè dins de les festes populars d'un país que es vol dir civilitzat, el que no pot ser és que hi hagi unes festes que estiguin segrestades per una minoria de gent sàdica, que disfruta veient com s'humilia, com es linxa amb un ésser viu. Per a la diversió de molt pocs, en aquest cas. Llavors, anant a la base, vam voler fer una cosa que era novedosa dins el món animalista, dins d'aquesta lluita, i era fer assemblees. I nosaltres, d'alguna manera, si anàvem a les Terres de l'Ebre, havia de ser comptant amb el suport de la gent, escoltant a la gent del territori, perquè en definitiva sí que us deia que era un tema de país, és un tema de país perquè fins fa molt poc es feia correbous a la majoria de territoris, no de pobles. Però a Girona hi havia 5 poblacions que practicaven correbous, a les comarques de Barcelona hi havia 5 més, i a poc, durant aquests anys,
sobretot després de l'abolició de la tauromàquia major, es van anar abolint. Cada vila ho ha fet a la seva manera. Fins i tot és això, pobles amb una forta tradició, com seria a Girona, la ciutat d'Olot, d'acord? I que sapigueu, per exemple, que el correbou més antic de Catalunya, on podríem dir que sí que certament hi ha una tradició i una cultura que envolta el món del bou, seria la vila de Cardona, a la Catalunya central, al Bages. És un correbou que data des del segle XIV, vull dir que se'n té documentació, i podríem dir que és aquí on l'epicentre, no només del país, sinó també del que seria la tauromàquia. En aquest cas, vam anar a les Terres de l'Ebre, un seguit d'activistes, vull dir, fins i tot hi havia gent del País Valencià, van venir activistes de tot el país, i ens vam reunir amb la gent de les Terres de l'Ebre. Vam fer fins a 4 assemblees obertes, populars, en vam fer una a cada capital comarcal, i vam procurar crear una mica de llavor. Enteníem que quan hi havíem parlat de forma més dispersa, la gent tenia molta por, és un sentiment que ha prevalgut encara. La gent té molta por a enfrontar-se amb aquests personatges taurins, perquè és això, ja se sap, són violents i a més utilitzant l'amenaça, etc. És un territori que en definitiva té 200.000 habitants, vull dir, si aquí ens coneixem tots, és perquè imagineu una miqueta la pressió que pot exercir en un territori així. A més, estem parlant només de 2 comarques, com aquell que diu, que és el Baix Ebre i el Montsià, i és on es concentra la major part de correbous. Vam estar fent assemblees, vam estar parlant amb la gent del territori, vam parlar de les necessitats que hi havia i vam dir que d'alguna manera això havia de continuar a la base i ho havia de fer nosaltres com a país, com a societat ho havíem de fer tots junts. Vull dir que és això, la tauromàquia menor no era una qüestió de les Terres de l'Ebre, sinó que realment és una qüestió de país, és una qüestió que ens afecta a tots i totes. Amb aquestes premisses vam continuar fent les assemblees, vam continuar assentant aquest activisme, que era incipient a les Terres de l'Ebre en aquest cas, i ens vam dedicar a gravar. Vam traçar una estratègia que seria durant uns anys, en aquells moments no ens vam marcar quants, però sabíem que de mínim eren 3, de gravar sigilosament, sense dir res a ningú, la pràctica dels correbous. Per què? Per demostrar que els taurins vulneren aquesta mateixa excepció a la llei. O sigui, quan us he parlat de la llei de protecció dels animals, hi ha una excepció, no és un blindatge, és una excepció a la llei que permet que els municipis que poden demostrar que hi ha una certa tradició en el linxament, podien continuar amb aquesta pràctica. Nosaltres hem demostrat amb les gravacions només que vulneren el reglament perquè en definitiva una opressió, un linxament, una agressió no es pot regular, és impossible, és impossible. I vulneren el reglament cada cop que pretenen fer un correbou, un linxament d'aquest tipus. El que us deia, és per fer-ho molt resumit, ja veieu que... El tema és que amb aquestes imatges les pots utilitzar o bé per presentar una denúncia, però per l'experiència d'altres organitzacions o fundacions han presentat denúncies, però en definitiva no hi ha jurisprudència, per tant, sí, com és una excepció a la llei, vull dir, això quan arriba a un jutjat, intervé molt en la persona que porta aquestes denúncies, però quasi bé mai prosperen. Per tant, nosaltres vam pensar que la millor eina per posar fi a aquesta excepció a la llei era retornar-la a la cambra, a la mateixa cambra que la va propiciar, i en aquest cas és el Parlament de Catalunya. I d'aquí va començar a venir què fem amb tota aquesta documentació, què fem amb tot aquest material, i en definitiva una iniciativa legislativa popular és una eina que és potent, perquè en definitiva és una reclama que ve des del poble, des de la base social, retorna als mateixos diputats i diputades, almenys per debatre. I en aquest cas, és això. En el cas dels correbous seria posar fi a una excepció. No és que sigui... No demanem posar fi a una llei, és l'excepció sobre una llei. És per fer-vos un resum de com la coordinadora per l'avaluació dels correbous ha anat treballant. Després ha fet assemblees populars i obertes i unitàries arreu del país. Se n'han fet a Tarragona, se n'han fet a Barcelona, s'ha viatjat fins a Girona, s'han viatjat per totes les poblacions on es fan correbous, s'ha anat a gravar, però també s'ha parlat amb activistes del territori.
En definitiva, en totes aquestes assemblees, podríem dir comarcals o locals i unitàries, ens vam anar el novembre passat a fer un acte, podríem dir, amb uns objectius més específics. Ens vam reunir a la plaça de Toros de Tarragona, i vam signar la declaració de Tarragona. I en aquesta declaració hi havia unes 4 línies estratègiques, estratègiques que les coneixo tot en aquest sentit, i una d'elles era l'eina de la iniciativa legislativa popular com és la forma de fer arribar al Parlament, que és això, una miqueta que revisin aquest tema, es pugui tornar a parlar, a confrontar. Quan dic confrontar no és confrontar el que és la raó amb la barbàrie. Nosaltres tot això es defugirà, però sí és això, quan hi hagi les compareixences al Parlament s'explicarà què són els correbous, objectivament, amb imatges, per què s'han de prohibir, etc. Hi ha molts motius, amb els ètics, amb els morals no acabaríem mai, però després hi ha aspectes econòmics, hi ha aspectes socials, hi ha aspectes que afecten, sobretot en relació a la violència, que són molt perjudicials i no els podem permetre. En definitiva, el que us dèiem, després d'aquesta assemblea a Tarragona, es decideix d'alguna manera reagrupar l'activisme del país, aconseguir la unitat d'acció i d'alguna manera els esforços de cada col·lectiu una miqueta fer front comú per anar amb aquesta campanya de país. Per què? Doncs és això, per estratègia, després dels correbous, el moviment animalista necessita altres fronts de lluita, necessita avançar. Podríem dir que això és el més... on hi ha el patiment real, transcorre cada dia, cada minut de cada dia. I és als escorxadors, és a les granges, és als laboratoris, etc. Per tant, com a societat, primer, hem d'abolir el que la gent ja està en contra, està manifestament en contra, d'acord? En aquest cas a Catalunya, l'última enquesta donava un 80% a favor totalment de l'abolició dels correbous i després ja anirem a per altres coses. I ara mateix estem en aquesta fase d'una miqueta, encara no... La ILP ha estat acceptada, això us ho explicarà l'Anna, però estem en aquesta fase 2, una altra vegada ens van presentar, sí, però ara tornes a treballar una miqueta més a la base per quan comenci la campanya de facto. Seré molt breu perquè és molt tard. Com comentava el Toni, la iniciativa legislativa popular no deixa de ser una eina. És una eina ciutadana que ens empodera com a poble i el que fa és que nosaltres podem apropar, diguéssim, al Parlament de Catalunya una modificació, un canvi de llei, una proposta de llei nova. En aquest cas, com també comentava el Toni, el que nosaltres estem demandant és l'abolició, diguéssim, o l'eliminació d'una excepció dins de la llei. En cap moment estem demanant res molt complex ni molt difícil de realitzar. Llavors, davant de les controvèrsies, jo vull deixar un tema molt clar, i és les persones que ja gaudeixen d'aquest patiment, en cap moment les reconvertirem ni estem fent aquesta crida per a aquest tipus de persones. Les persones que consideren que no ho aconseguirem, jo el que els he de dir és tranquils, si això és veritat, per això estem fent servir aquesta eina per canviar aquesta situació, i les persones que consideren que sí que ha arribat el moment, perquè fa 6 anys i mig des de l'abolició de les corrides de toros a Catalunya, el que els puc dir és afegeix-te a nosaltres i fes-ho possible. Per tant, d'aquesta manera tots els factors socials estan coberts. Com us he comentat, la iniciativa la vaig redactar, era el que demanàvem explicar dins d'una memòria, que és el que et demanen com a llei, que t'expliquis per què fas aquesta petició. Queda clara, tots els motius són obvis, nosaltres com a societat catalana hem arribat a un punt que vam decidir continuar avançant en drets dels animals. Llavors, el que no podem fer és tirar un pas enrere ni mantenir-nos sempre de forma constant i dir que hem aconseguit una fita o dues, no n'aconseguim cap més. No, és com a tot tipus de conquista de drets, com els drets civils, en aquest cas el mateix, anem avançant. Per tant,
Dins d'aquest redactat és això que us comentava també. El que demanem exclusivament és que s'elimini l'article 6.2 que recull aquesta excepció, perquè és una incongruència legal, ètica i sobretot justa. Si parlem de justícia que ha d'anar lligat a la nostra legislació i la legislació ha de recollir l'ètica d'aquesta societat, hem d'eliminar aquesta excepció. El que hem aconseguit fins ara és que ens acceptin aquesta llei, o sigui, aquesta proposta. Per tant, el pas entre cometes més complex a l'hora de posar-nos en contacte amb la Cambra del Parlament està feta. Per una altra banda, també dir-vos que el lobby polític, el que se diu l'eina de pressió o de negociació amb els diferents grups parlamentaris, que és una pregunta que també sorgeix i és òbvia i normal, també està feta. Ens hem reunit amb totes les formacions polítiques amb representació al Parlament, menys amb Ciutadans, no perquè nosaltres no haguem volgut, sinó perquè ells no ens han donat cita en cap moment, però amb la resta sí que ens hem reunit. L'anàlisi ràpid, i no en una qüestió de la meva percepció o la d'un altre, sinó en fets i paraules, és que tothom ha entès que ha arribat el moment. És veritat que hi ha formacions polítiques que consideren que ho tenen com a més fàcil, d'altres fan una sèrie de preguntes, com per exemple, què passa amb els meus votants? Esquerra, per exemple, és un d'aquells que ho volia fer servir però ja no ho pot fer servir perquè entén que en el moment que s'ha consolidat a l'àrea metropolitana de Barcelona estan parlant que es fiquen en joc 200.000 vots en contraposició d'uns 20.000 a les Terres de l'Ebre. En el moment que ells també han fet els seus números han entès que nosaltres no els estem venent res impossible, en cap sentit. En aquell factor que el moviment polític tindria els seus dubtes, l'hem cobert, hem sabut respondre a les preguntes que ens han plantejat. A nivell legal també tenim la resposta, a nivell social també tenim la resposta. No es tracta de si hi ha 36 municipis a les Terres de l'Ebre que encara practiquen aquestes activitats, no es tracta d'això, es tracta que la societat catalana en el seu conjunt ha de poder decidir allò que el repercuteix com a societat. Quina societat volem ser? I per tant hem de poder votar totes i tots. Per una altra banda, per acabar, dir-vos que quan s'iniciï la recollida de signatures, que això encara no ho sabem perquè el segon pas que hem de fer ara és presentar un model de plecs de signatures. Llavors la mesa del Parlament ens dirà, d'acord, és correcte, ens convocaran a una reunió els promotors i ens presentaran un calendari. Llavors, us explico breument. Dins d'una iniciativa legislativa popular no pot recollir signatures qualsevol. S'ha de fer fedatari o fedatària. És la persona que dona fe que aquelles signatures que recolleix són correctes i tenen validesa, és a dir, que no me la invento jo, que no la falsifico, etc. Alhora hi ha un temps de recollida. No pots estar recollint durant els mesos que tu vols fins que consideres que has arribat al tope. N'has de recollir de mínim 50.000 en 4 mesos. El mateix que va passar amb Prou. Llavors, al moment que s'inicia aquesta fase de campanya, per suposat que farem crides, farem una ruta per tot el país per tal d'intentar que totes les persones que vulguin formar aquesta campanya per activa es puguin fer fedataris i fedatàries i puguem començar a recollir signatures. Una vegada s'hagin recollit les signatures, es presenten al Parlament, aquestes s'han de validar per funcionaris que hi ha dins del Parlament, o sigui, corroboren que les signatures són correctes, i llavors ja ve la fase més política. La fase més política és, nosaltres ens tornem a reunir, òbviament, comencem a veure una mica allà com està tot plantejat, i llavors és quan ja es passa a votar. És quan el Parlament vota, i si surt positiu, quedaran prohibits els correbous a Catalunya, i si quedés amb vots negatius, en aquest cas la iniciativa legislativa popular, que no passarà, no prosperaria, llavors continuaríem batallant en aquest sentit, però ja dic, no ho contemplem això. Llavors, resumint és això, iniciativa legislativa popular presentada, correcta, plecs de signatures en procediment, i en el moment que ens donin el calendari ho presentarem a la població en general per tal de poder encetar la fase de recollida de signatures. I ja està. Disculpa una preguntita, un incís. Quan està previst que es pugui posar en marxa la recollida de signatures, més o menys?
No depèn de nosaltres, però suposem, pels càlculs que hem fet, que potser serà a l'octubre. Però la resposta t'estaria mentint, perquè m'ho estaria inventant, no m'agrada especular. O sigui, tot el que he plantejat avui són fets, i per tant vull continuar plantejant fets, no especulacions. Llavors, segurament a l'octubre podria iniciar-se, però no segur. És l'única cosa que no depèn de nosaltres. Vull dir que probablement el final de campanya aquesta ILP ja seria